veure, les 3 càmeres... Nosaltres saltarem per aquesta tanca i entrarem per aquesta porta. Que aquesta porta és... És això d'aquí, no? Sí, Max, i quan siguem dins tu t'esperes aquí. Sí, en aquest vestíbul. No, no és un vestíbul. És una superfície d'1 metre quadrat aproximadament. Recorda que no pots moure ni 1 mil·límetre fins que hagi desconnectat l'alarma. Entesos? Sí? Entraré jo primer. I pujaré al pis de dalt. Sí, i jo em quedo vigilant la porta. I després, per anar a les escales... Max, no té pèrdua. Té forma d'L. Si sona l'alarma? Max, això en principi no ha de passar. És una Hoffman de segona generació. I la conec perfectament. Ja, Iago, però si passa... Doncs si passa... No sé, Max, depèn. Depèn de què? Doncs del moment en què passi, d'on estiguem situats. Max, de moltes coses. I si ens trobem un vigilant? Max, estàs segur que ho vols fer? Sí, el que passa que ho vull tenir tot clar. No m'agradaria cagar-la, Iago. Max, ho puc fer sol perfectament. Mira, si no veus clar... Iago, t'ho vaig dir i t'ho torno a repetir. T'ajudaré en el que calgui. Ja ho diu, haver de fer això. Però si és el preu que he de pagar per estar amb tu i començar de zero, ho faré. Mai ningú ha arriscat tantes coses per mi, Max. No et mereixo, t'ho dic de debò. Si tot va bé, demà ja tindrem les joies. Les tornarem al Radovan i fotrem al cama. Demà. Si vols dir adéu a algú, millor que ho facis avui. Vés a saber quan podràs tornar. I quan vam veure un tros de terra de la costa australiana, vai, el Quim deixa anar. Ara em fotria un croissant al Peris. Això va dir? Sí, va ser el primer que va dir en territori australià. Quin un, el Quim. Pensant croissants enmig del mar. Quan ets al mig del mar, penses en croissants, en roba, en revistes, en tot el que no tens. I no teníeu res? Gairebé res ni ningú. Quan marxes tant de temps, trobes a faltar tothom. Només tenies el Quim. Només a ell. El Quim era l'únic que em lligava, el que era abans d'anar-me'n. Caldria bé els companys de viatge. I més per un com el que vau fer vosaltres. Sí. Has triat bé aquesta vegada? He triat molt bé. Amb qui aneu? Amb l'Edu i 2 companys més de la facultat. Ai, coi! Fots una cara que sembla que no en tinguis ganes. No, sí, en tinc moltes ganes, Peris. El que passa que quan me'n vaig anar amb el Quim també estava molt content d'anar-me'n. I després, quan era al mig del mar, vaig començar a pensar en totes aquelles persones de qui no m'havia acomiadat. Vaig trobar a faltar tanta gent. I ara més, que també tinc el Beni. Fins que no marxes, no t'adones de tot el que deixes aquí. Per això volia acomiadar-me bé, perquè sé que quan sigui fora em recordaré de tu un munt de vegades. Què s'entén, Max? Però si només seràs fora una setmana, eh? Sí. Serà poc temps, però no costa gens dir adéu. Doncs sí, mira, tens raó. Que avui dia la gent fot el camp i no et diu ni mitja paraula. Doncs res, me'n vaig. Vinga, va, fot-me una abraçada. Coi de nano. I quan marxeu? Demà. Demà? Tan aviat? Sí. El Iago i jo hem d'acabar d'enllestir una cosa i després ja podrem marxar. I segur que ho tens clar? Com has canviat, tio. Per què ho dius? Doncs perquè abans eres un cagadubtes. Jo? Sí, que t'he de recordar les 1000 converses que vam tenir quan el senyor es va decidir a sortir de l'armari. Suposo que m'he fet gran. Sí, quines xerreres que teníem, eh? Em vas ajudar molt, que... xerrant i... Que fort, que vam perdre la virginitat junts, eh? És molt fort. Els nervis que vam passar aquell dia. Escolta, jo ho vaig passar molt bé. Sí, jo també.
Sí, clar, per això t'has passat a l'altre bàndol, no? Mira que ets idiota. Mira, si arribo a saber que al final tot això et faria allunyar-te per sempre, potser no t'hauria ajudat tant, eh? Ai, merda. Què? Ja ho estem fent. El què? Posar-nos melodramàtics. Si seguim recordant anècdotes, em sembla que em posaré a plorar. Que ets marica, tio. Escolta'm una cosa, que quan ens haguem instal·lat en algun lloc amb el Iago, miraré de fer-t'ho saber, d'acord? Així em vens a veure. No he estat mai a Portugal, eh? Que guai. Et trobaré a faltar molt. Jo també. Segur que em deus estar empastifant el jersei amb les teves mans plenes de terra. La sua, vine aquí. Escolta'm. Prometem que et cuidaràs molt, eh? Sí. Em vaig, que abans vull acomiadar-me del Valentí i l'Edu. I la Clara? És que no sé què fer. Max, és ta mare. És que si no ho fas ara, d'aquí un temps te'n penediràs.